Bona tarda, nens! Què tal, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui treballarem percussió corporal i farem els següents ritmes. El primer és cames, mans, cames, cames, mans, cames, mans, cames, cames, mans. Molt bé. Tornem-hi tots junts un cop més lent. Cames, mans, cames, cames, mans, cames, mans, cames, cames, mans. Ara vosaltres i... un cop més. Molt bé. Fantàstic. Estic veient que ho feu molt i molt bé. D'acord. Ara fem així una mica amb les mans. No piqueu massa fort, no us feu mal. Només perquè se senti. D'acord. Ara hem acariciat les nostres mans. Molt bé. Ara farem un altre exercici de percussió rítmica, de percussió corporal. I serà el següent. Canviarem el mateix ritme d'ordre. És a dir, fèiem cames, mans, cames, cames, mans, és un, i el següent farem mans, cames, mans, mans, cames. Sí? Endavant, provem, superlent, i mans, cames, mans, mans, cames. Un altre cop, mans, cames, mans, mans, cames. D'acord? Ara vosaltres, endavant, i... Molt bé, ara tots junts, endavant. Mans, cames, mans, mans, cames, mans, cames, mans, mans, cames. Molt bé, i si fem el primer i el segon seguits? A veure què passa. Comencem per les cames. Cames, mans, cames, cames, mans, mans, cames, mans, mans, cames. Molt bé. Si veieu que us costa una mica i no ens en sortiu, no passa res. Feu el primer o el segon i ja està. Molt bé. El tercer serà, picarem de cos, de cames, de mans i també del pit. I serà així. Cames, mans, cames, pits, mans. Molt bé, és una mica més difícil. Provem. Cames, mans. Cames, pits, mans. Cames, mans. Cames, pits, mans. Molt bé, ara vosaltres i... Molt bé. Ara tots junts un altre cop. I... cames, mans, cames, pit, mans, cames, mans, cames, pits, mans. Molt bé, nois i nois. Amb la percussió corporal hem acabat. Rebreu el següent vídeo amb els altres jocs. Vinga, fins després!